per les sensacions que sents quan estàs en aquests llocs. Crec que és una barreja entre adrenalina, el risc que corres de que puguis ser pillat i també del que puguis trobar en aquests tresors. Crec que va ser el Castell Invisible, perquè vaig trobar un àlbum familiar de fotografies datat amb fotos de l'any 1800 i pico. Per arribar a compartir enllaços, primer la gent s'ha de demostrar que has trobat o ets capaç de trobar localitzacions pel teu compte. Aleshores jo amb el cotxe vaig conduir molt i vaig trobar diferents llocs, també sentia de gent, vaig fer fotos i arrel d'això jo contactava amb gent que veia que tenia reportatges molt interessants, dic mira, jo he fet això, dic si estàs interessat podem intercanviar localitzacions, però clar, has de demostrar una mica que ets una persona sèria i això ho solen veure amb el treball que fas. Anar sol és una mica una bestiesa, els llocs estan en un estat molt decadent, et pot passar qualsevol cosa, sovint també hi ha persones que l'han ocupat, aquell espai, i pots tenir un ensurt i sempre és bo que ja et pregunto per si et passa res i també perquè és molt bo compartir idees o d'angles o maneres d'enfocar un espai, és bastant interessant i també és divertit també. Jo crec que bàsicament és compartir les sensacions que jo he vist quan estic en aquests llocs. Crec que és la idea que són espais molt amagats o molt protegits i no tothom hi pot accedir, no? Aleshores crec que és molt maco poder-ho ensenyar. Ja que algú s'hi cola, doncs almenys, sense dir el nom i la localització, poder arribar a ensenyar a la gent tots aquests tresors que estan allà i ningú sap què són. Aquestes cases normalment han estat deixades així la mà de Déu i tot acaba com les terres o ho posen en armaris. Hi ha objectes que val la pena treure'ls de l'armari, posar-los on els toqui la llum, perquè així la llum també els fa rescatar els colors, les textures, és una manera també d'embellir i com de tornar a dignificar aquell objecte, no? Va ser una mica inesperat, perquè jo estava començant amb la càmera, justament al març de l'any passat va fer unes nevades molt fortes a Barcelona i a Girona, i al final vaig veure una masia abandonada, molt atrotinada, i dic, ostres, a veure, i vaig anar fent fotos, i vaig anar endinsant, i allà vaig trobar documents de la persona que hi vivia. Hi havia una foto de la seva comunió, titulada per allà, cartes del banc, i ostres, vaig pensar, ostres, un lloc abandonat, si marxes d'aquell lloc, com és que deixes la teva fotografia de la primera comunió? Per què t'ho has endut tot, però això no? I em va crear com una situació molt estranya, no? Perquè era l'adrenalina, però alhora era ostres, quin io-io. Em dóna per compaginar amb la feina, perquè normalment no solo fer els vespres quan torno de treballar o els caps de setmana. M'agradaria dedicar-li molt més temps, però és gairebé impossible i necessito la meva feina per poder-me pagar la fotografia. És un hobby caret. I a part m'agrada perquè ja tinc una feina sèria i això és com la meva via d'escape per poder ser creativa i poder fer el que vull i quan tinc una estoneta la disfruto moltíssim. Per tant, és com la meva xutxeria. Crec que aquests llocs s'han de protegir, si algú realment el vol trobar s'esforçarà per fer-ho. Jo al Castell Invisible vaig anar-hi 3 vegades perquè era nens i a la quarta ja havien robat l'àlbum familiar, havien rebentat portes, havien deixat les finestres obertes, que clar, amb la pluja, el vent, es van trencar els vidres, faltaven moltes coses i a mi això em dol molt. Perquè al final, encara que tu vulguis protegir, aquest lloc acabarà vandalitzat. Per tant, és molt maco allargar aquest procés perquè hi ha fotògrafs com jo o altres que crec que es mereixen poder-ho disfrutar i fer un reportatge seriós per compartir-ho. Per tant, són espais que jo crec que s'han de respectar molt perquè no són meus, no són de ningú, per més abandonats que siguin, i s'han de cuidar i respectar. Crec que la definiria com una barreja entre la nostàlgia, l'obscuritat, el romanticisme i la dolçor. Jo crec que una de les coses més importants quan fas un reportatge és poder
contextualitzar el reportatge. Una vegada has sentit històries o has investigat, crec que ajuda moltíssim poder redactar aquesta història perquè la gent quan mira les fotos entengui el per què.